Nosaltres no treballàvem amb l'àmbit ecològic, m'atreia el tema de la terra, d'on venen els productes, què fem amb el que mengem o d'on ve el que mengem. Vam conèixer un pagès, vam començar a treballar amb ell i d'allí va sorgir la idea. I després vam dir, si al nostre barri, nosaltres som d'aquí de Sants, no hi ha res, per què no li donem sortida a aquest producte? Quan toca el tomàquet, que és l'estiu, doncs hi ha tomàquet, i l'hivern tota la família de les cols, bròquils, bròcolis i tot això. I com que crec que ho hem transmès, el nostre client ja ho espera. Els criteris que tenim en compte per triar els nostres proveïdors, primer i sobretot és que sigui producte ecològic i després que siguin el màxim propers possible. La confiança que nosaltres tenim amb els nostres proveïdors genera una confiança d'un producte bo, sa, i és el que també volem transmetre als nostres clients.